Escoltes Animals Polítics. Avui és 30 d'abril de 2026 i aquest és l'episodi 33 titulat Proletaris del món. Tornem a parafrasejar Marx i Engels amb motiu del 1 de maig, Dia Internacional de la Classe Treballadora, que commemora la revolta de Haymarket, protagonitzada per milers d'obrers en vaga per la jornada laboral de 8 hores durant els primers dies de maig de 1886. Allò va acabar en un judici polític on es va condemnar a mort els coneguts com a màrtirs de Chicago. Una jornada laboral de 8 hores que es va aconseguir a principis del segle XX a alguns països gràcies a la lluita obrera i que més d'un segle després apenes s'han pogut reduir. El pacte entre classes al qual es va arribar a la finalització de la Segona Guerra Mundial en el món occidental i que suposava la instauració d'estats socials responia a la por de la burgesia a les revolucions. A partir dels anys 70, però, la classe dominant va trencar unilateralment aquest contracte social i va iniciar una ofensiva contra la majoria treballadora que passava per desballestar l'estat del benestar. Paral·lelament, en els darrers 50 anys s'han produït transformacions de l'organització de la producció capitalista que han tingut un efecte determinant sobre el món del treball. En aquest sentit, es poden citar dos grans processos de descentralització productiva. El primer consisteix a desprendre's de totes aquelles activitats que no formen part del nucli central de l'objecte de producció i, per tant, a recórrer a la subcontractació de la resta d'activitats. El segon es deriva del mateix que l'anterior, però es caracteritza per una qüestió territorial o geogràfica amb un fenomen ben conegut al nostre país, com és la deslocalització. A això cal sumar-li les anomenades noves formes d'organització del treball, que la majoria de vegades no són més que un eufemisme per amagar condicions d'inestabilitat, temporalitat i intermitència i que tot plegat no fan més que afeblir la representació sindical. Lligat a l'anterior, també cal assenyalar la gran aposta que des d'àmbits polítics s'ha fet per la privatització de les empreses i dels serveis públics i per la desregulació, sota el mantra neoliberal de millors preus i millors serveis, un dogma que l'evidència empírica ha mostrat fals. A tots aquests processos que han perjudicat greument les relacions laborals, cal sumar les reformes laborals, és a dir, retallades, que els successius governs han fet contra els drets de les persones treballadores amb la gran contrarreforma del PP de l'any 2012 com a paradigma. El discurs dominant ens ha volgut fer creure que les classes socials ja no existeixen. Però, no obstant això, és habitual trobar a la premsa titulars com «L'ascensor social no funciona» o «L'ascensor social està trencat». Quan aprofundim en l'anàlisi de les dades, trobem que no és solament perquè els pobres no tinguin apenes opció de pujar, per molt que s'hi esforcen, sinó també perquè els rics no cauen mai, per moltes malifetes que facin. El seu capital, econòmic, social, cultural, relacional, els assegura la permanència en la classe benestant. Ahí va un altre titular. Els fills de l'1% més ric seran els milionaris del futur. És ben cert que la divisió dicotòmica entre classes socials no és tan senzilla com en les societats europees del segle XIX analitzades per Marx i Engels i representada pels arquetips de patró i obrer industrials. Des de fa més d'un segle que es parla de la fragmentació de la classe treballadora, tant per l'existència d'uns estrats amb major capacitat de consum o més capacitat de negociació per tindre millors condicions laborals, la tan cacarejada classe mitjana en el primer cas i l'anomenada aristocràcia obrera en el segon, com també per les noves formes d'explotació laboral, despossessió i empobriment que es fan dramàticament visibles en la part més baixa de l'escala social. Per posar nom a aquestes noves o no tan noves realitats, en els últims anys han sorgit termes com precariat o també pobretariat. Ara bé, amb tota la complexitat que es vulga, l'existència de classes socials amb interessos antagònics continua sent una realitat i la podem descriure amb diferents categories terminològiques: burgesia versus proletariat, capitalistes versus treballadors o l'1% versus el 99%. Al final, la posició de cadascú en la societat ve marcada per les condicions materials i es podria resumir en la resposta a la següent pregunta bàsica. Necessites, tu o la teua família, treballar per a viure? O pots viure bé sense treballar? No sols és que la classe treballadora continua sent majoritària, és que fins i tot és més precària que fa uns anys.
El discurs hegemònic ens ha volgut fer creure que el capitalisme no sols és el millor, sinó que és l'únic sistema socioeconòmic possible i que al seu sí podem autorrealitzar-nos. Però la crua realitat és que cada vegada més àmplies capes de la població estan sent brutalment desposseïdes. A l'estat espanyol, entre altres coses, els salaris són baixos i porten 3 dècades pràcticament congelats. Les rendes del treball tributen molt per damunt de les rendes del capital. Les retallades de les prestacions que es van aplicar per l'austericidi no s'han revertit. Els preus de la compra no paren de créixer i els de l'habitatge són ja inassumibles per a la majoria. Els serveis públics funcionen cada vegada pitjor i hi ha una epidèmia soterrada de trastorns mentals també entre els més joves amb consum rècord d'ansiolítics. No hauríem d'oblidar mai que en cada decisió política sol haver-hi un component de classe. Un bon exercici és preguntar-se qui se'n beneficia en cada cas, siga d'un canvi en la planificació urbanística, de la regulació d'una activitat econòmica o de la privatització d'un servei públic. L'afectació de classe encara és més directa si parlem de política fiscal. Qui ha de pagar més impostos? O pressupostària, en què s'han de gastar els recursos públics? I on més evident es fa és en la legislació laboral, perquè desregular el mercat de treball suposa sempre desprotegir la part més feble, la persona treballadora, en benefici de qui s'apropia de la plusvàlua, l'empresari. Per això, este 1 de maig, tornarem a cridar, 140 anys després de la revolta de Haymarket, que visca la lluita de la classe obrera. I també, com va proclamar abans Flora Tristan, proletaris del món, uniu-vos. En aquest episodi, el nostre animal polític és Vidal Aragonès, amb qui conversarem sobre classe, treball i precarietat laboral amb motiu del 1 de maig. Vidal Aragonès va néixer a Cornellà de Llobregat en 1978. Exercís com a advocat laboralista del col·lectiu Ronda des de 2002 i fins a 2025 ha sigut professor associat de Dret del Treball de la Universitat Autònoma de Barcelona. Vidal porta militant des dels anys 90 en associacions i moviments en defensa dels drets socials. L'any 2014 va participar en la creació d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà, fent de regidor a l'Ajuntament entre 2015 i 2017. També va ser diputat de la CUP al Parlament de Catalunya entre 2018 i 2020. És membre del Consell Editorial de Catarsi i ha escrit desenes d'articles sobre relacions laborals, moviment obrer i marxisme. També ha publicat diversos llibres, entre els quals s'hi troben Francesc Layret, Vida, obra i pensament, i Layret, Seguí i companys. En 2025, l'editorial Tigre de Paper li va editar Pobretariat, precarietat laboral i altres debats sobre la classe i el treball, del qual parlarem avui. Vidal, benvingut a Animals Polítics i gràcies per acompanyar-nos. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Vidal, tu t'identifiques com a fill de família de classe treballadora i comences el llibre precisament amb la mítica cançó d'Inadaptats, Orgull de classe. Però què entenem avui per classe treballadora en termes objectius? Bueno, més que m'identifico com a fill de família de classe treballadora és que sóc fill de família de classe treballadora i hi ha coses que un s'identifica i altres són objectives. I sí que s'agraeixo molt que hagueu fet la referència a Inadaptats perquè alguns tenim referents prou forts, encara que passin els anys, i el llibre comença amb Orgull de classe, però també comença amb una altra cançó més actual d'Inadaptats, que és Catalanes que hacen coses, que és una magnífica cançó per entendre l'heterogeneïtat i la diversitat de la classe treballadora. Del que preguntàveu, què podem entendre avui objectivament com a classe treballadora? Doncs crec que ho podem explicar d'una manera com molt planera, que és que classe treballadora és qui ha de vendre la seva força de treball, qui ha d'anar a treballar per poder arribar a final de mes, per poder sobreviure. En contraposició a qui és titular dels mitjans de producció i viu de l'explotació dels altres. En la introducció jo crec que vosaltres ho explicàveu molt millor a com ho he explicat jo, però crec que d'una manera molt planera també es pot traslladar així. I en termes d'autopercepció, com es defineix la classe treballadora? Perquè, clar, fins ara l'èxit del neoliberalisme es reflectia precisament en la identificació d'aquesta classe com a classe mitjana, no? Sí, part de l'èxit del neoliberalisme ha estat aquest.
però en compte que quan aprofundeixes en l'estudi pots descobrir que la resposta que dona la classe treballadora sobre com es percep depèn molt també de les preguntes que se li facin. Us poso dos exemples que ho veureu d'una manera molt clara. Si el que es pregunta, i hi ha diferents estudis en aquest sentit, és vostè es considera classe rica, classe mitjana o classe pobra? La majoria contesten classe mitjana. Si el que es pregunta és vostè es considera classe rica, classe treballadora o classe pobre, la majoria contesta que es considera classe treballadora. Amb això, evidentment, no vull negar el que és una evidència, que estem en un dels moments de la història on hi ha una consciència de classe més baixa, però en compte també perquè segons el que es pregunti i on es construeixi l'antagonisme, la resposta és molt diferent. I sí, malauradament, el gran èxit del neoliberalisme en voler transformar a la classe treballadora en una autopercepció de classe mitjana segurament era un projecte ideològic que qui més va apretar va ser Margaret Thatcher, però quedar-nos en el mateix àmbit polític o fins i tot geogràfic o nacional, qui més ho va acabar desenvolupant doncs, va ser Tony Blair. Tony Blair, que era portaveu del Partit Laborista, trenca amb tota la tradició d'aquesta socialdemocràcia, que amb independència de que fos socialdemocràcia, amb el que això significa, tenia una adscripció en termes de classe històrica fortíssima, per deixar d'interpel·lar en termes de classe i passar a interpel·lar en termes de que tothom ja era en classe mitjana i sobretot amb una construcció aspiracional. El seu programa polític, en aquest cas el del Partit Laborista, ja no parla en termes de classe i l'efecte que això té, però sobretot també és que es trasllada al conjunt de la classe treballadora la idea de ja no tenim interessos col·lectius comuns, ja no som classe treballadora i cadascú pot ser classe mitjana si s'esforça. I aquest és l'element principal de la gran derrota que ha tingut l'esquerra i la gran victòria que ha tingut el neoliberalisme i la dreta. Fer creure aquesta idea a la majoria de la societat. I Vidal, aquesta baixa consciència de classe creus que és causa o conseqüència de la pèrdua de centralitat del conflicte capital-treball en el debat públic en general i també en la política, com estaves parlant? Sí, jo crec que és totes dues coses. Vull dir, és tant causa com a conseqüència. Intento desenvolupar-ho. Per què aquesta pèrdua de consciència de classe troba causa en la reducció del conflicte capital-treball? Perquè, evidentment, si tenim una classe treballadora que no es percep com a classe treballadora, es percep com a classe mitjana i fins i tot el que li mou és un element individualista i aspiracional, és molt difícil que es donin lluites col·lectives. Molt difícil. Però també hi ha un mecanisme que és a l'inrevés, i per això dic que també és conseqüència. Perquè a la vegada també que hi hagi una caiguda de la lluita de classes expressada en el conflicte capital-treball suposa que vagi caient la consciència de classe en si mateixa. Evidentment, el procés de participar d'una lluita moltes vegades ve precedit d'existència d'aquesta consciència. Moltes vegades, però el que és més evident encara és que algú que passa per aquestes lluites desenvolupa una consciència de classe. I, per tant, és un procés com molt dialèctic i molt molecular, però a la vegada és tant conseqüència com a causa. I parlaves tu de Tony Blair, no? Que va arrodonir d'alguna manera el projecte històric de Margaret Thatcher de desclassament del seu partit, el laborista, i curiosament ara, 30 anys després, no sabem quan perdurarà el temps, però tenim una altra força política que ha irromput en la campanya al Regne Unit, en aquest cas de municipals, però suposo que després també per a les generals, que és el Partit Verd, que recupera d'alguna manera el discurs de classe. No? També hem tingut a Mamdani, en Nova York, que ha guanyat l'alcaldia amb un discurs centrat en els serveis públics, en l'assequibilitat que es diu. No? Tu creus que això pot ser considerat un indicador de la tornada de l'esquerra institucional al discurs polític centrat en la classe? Jo crec que hi ha una expressió clara en aquest sentit. Fins i tot, voldria posar un altre exemple que jo en trobo més que en els dos exemples que heu posat vosaltres, que és la situació ara mateix del Partit de Treball a Bèlgica. El Partit de Treball a Bèlgica, que sempre ha tingut molt clar que la qüestió de classe, serveis públics, treball, era en essència, no únicament en el seu programa polític i la seva agitació, sinó en la seva construcció com a organització política en els darrers anys, encara que ve d'una organització històrica de l'esquerra a Bèlgica, també està tenint unes projeccions electorals molt bones, boníssimes, en un país o en un estat molt complex políticament. I, per tant, serveix per trencar
uns certs dogmes que es van acabar imposant per alguns sectors progressistes on deien que l'esquerra ja no podia interpel·lar en termes de classes, que això era perdedor, que si s'interpel·lava en termes de classe no s'aconseguia arribar a ningú perquè tothom ja tenia una construcció diversa de la classe i un element aspiracional. El que estan demostrant els dos exemples que heu posat, el de Nova York, però també el paradigmàtic que sigui a Gran Bretanya el Partit Verd i no el Partit Laborista qui faci aquesta campanya amb uns vídeos preciosos, però clarament interpretant en termes de classe, és que la classe juga o continua jugant un paper fonamental. No únicament en lo material, que crec que és poc discutible, sinó també amb la capacitat de mobilitzar políticament. I dit això també, vull explicar una altra cosa una miqueta més complexa. Invocar la classe d'una manera unificada i no separar la classe. Ho dic també perquè podrien existir alguns discursos que siguin de classe, però que volen dividir la classe o volen fragmentar la classe. I crec que els dos exemples que heu posat, el que fan és el contrari, és traslladen un discurs netament de classe i on unifiquen la classe en la seva diversitat. Que la classe treballadora sigui diversa no és una cosa negativa, més aviat el contrari, és una cosa enriquidora. I aquests dos projectes polítics al que es feu referència, evidentment han utilitzat aquesta conjunció del tema de classe, però també de reconèixer la seva diversitat. En el teu llibre sostens que estem en un moment on la classe treballadora és més nombrosa que mai, però és també més precària? És més nombrosa i més precària. És més nombrosa perquè ho diuen tots els estudis que existeixen. Si algú va a analitzar què diuen els informes de la OIT sobre què significa quantitativament la classe treballadora avui, trobarà que a nivell mundial és el nivell més alt. Si algú analitza què passa a l'estat espanyol, a l'estat francès, al País Valencià o al Principat, a la Comunitat Autònoma de Catalunya, veurà que conselleries i departament diuen el mateix en els seus estudis i, per tant, és una afirmació força objectiva. Hi ha molta explicació sobre això, perquè tenim més població seria una, però també perquè la pagesia, els llauradors, han quedat en la mínima expressió en les darreres dècades. Això no guarda relació amb que, evidentment, hem reduït indústria. No és qüestionable que els països catalans s'hagi reduït indústria, però que s'hagi reduït indústria al nostre país no significa que a l'altra punta del món, a Àsia, hagi augmentat d'una manera absolutament salvatge la indústria. Però una cosa és la classe treballadora industrial i una altra cosa és el conjunt de la classe treballadora. I, per tant, clar que ha augmentat i és el moment més alt numèricament de classe treballadora, però més precària. I el de més precària us he de dir també que no ho dic jo. Informes del Ministeri de Treball, que en aquest cas feien referència a salut laboral, però no un informe encarregat pel Ministeri de Treball, reconeix que per primera vegada el número de treballadors i treballadores precaris o precàries superen el 50%. Ja ens parla d'un 50,8% dels treballadors i les treballadores que els ha de considerar precari. I això significa, evidentment, ja la majoria. Per tant, mai havien tingut una realitat en la qual els treballadors i les treballadores eren majoritàriament precaris. Fa 40 anys, la desocupació, allò que anomenem vulgarment l'atur, feia molt de mal, però qui tenia feina, en general, no solia ser una persona o un treballador o treballadora precària, qui tenia feina. Ara, perfectament, pots tenir feina i formar part d'aquesta majoria de treballadors i treballadores en feina que són precaris o precàries. Perquè què hem d'entendre? Per precarietat? Sí, doncs mireu, per precarietat laboral podem entendre 4 o 5 notes. Una primera, aquelles relacions laborals que el contracte es pot extingir fàcilment perquè sigui de baix cost l'acomiadament o perquè sigui un contracte temporal. També aquelles relacions laborals on el contracte a temps parcial és involuntari. Què significa això? Que nosaltres voldríem tenir una jornada a temps complet o un contracte, millor dit, a temps complet, i l'empresa ens imposa un contracte en el qual és a temps parcial, i això normalment implica precarietat. També el fet de que treballar no permeti tenir una vida autònoma, que una persona pugui viure autònomament. Crec que li hem dedicat poc temps a pensar sobre això, però la majoria de persones que treballen no es poden permetre viure sols o soles, tenir una vida autònoma. I, per tant, això és expressió també de precarietat quan es dona. I també que, derivat dels ritmes de treball o de riscos laborals, es pugui provocar fàcilment danys físics o psíquics. I, per últim, allò que ve a significar que ni tan sols la relació laboral estigui reconeguda,
crec que el paradigma que hem conegut dels riders, més enllà de que hi hagi pogut per sentències judicials declaracions de que són relació laboral, és l'expressió més clara. Companys i companyes que són treballadors o treballadores i que ni tan sols se'ls reconeix relació laboral i per tant no se'ls reconeixen ni els drets laborals. I això són les notes del que es pot considerar precarietat laboral. I al teu llibre també parles de la classe mitjana, i aquest concepte tan discutit, no? I dius que la veritable classe mitjana tradicional ha patit un procés de pauperització i fins i tot identifiques el sorgiment d'una nova classe mitjana. Quina composició tindria i com estaria produint-se aquesta transformació? Hi ha com dos processos, o jo entenc que hi ha dos processos. Hi ha un procés pel qual el que històricament va ser la classe mitjana, que vendria a ser el petit comerciant, la pagesia, el llaurador i alguns sectors professionals, han vist com els darrers anys o desapareixien o passaven a tenir unes condicions laborals molt precàries o fins i tot se'ls negava, quan treballaven, la relació laboral. A dia d'avui, un comerciant o un pagès, un llaurador, una llauradora, té una realitat absoluta d'autoexplotació per viure. Una altra cosa és qui és titular de terres a través d'una empresa. Això és una altra cosa. El llaurador de tota la vida, evidentment, a dia d'avui s'ha convertit en un autèntic autoexplotat. I a la vegada també hi ha hagut tota una sèrie de feines que a vegades eren laborals, però altres vegades eren professionals i que quan eren professionals purament dites eren també sectors de classe mitjana o petita burgesia que s'han degradat absolutament. Fa 30-40 anys, qui era un traductor, o crec que us ho puc traslladar a vosaltres, qui era un o una periodista, tenia una determinada realitat i avui és com molt habitual trobar traductores o periodistes que són falsos autònoms o que són fins i tot persones amb un contracte laboral que tenen unes condicions evidentment absolutament comunes amb la resta de la classe treballadora i poc a veure ni amb la petita burgesia ni amb la burgesia. I per tant aquí hi ha hagut tant un procés de desaparició i d'extinció com un procés de proletarització o degradació de les condicions laborals en capes que fins fa 4 dies eren petita burgesia o que eren el que es considera classe mitjana. En un sentit contrari, i és un procés molt complex i encara en estudi, però jo al llibre també dono un parell de dades que crec que són importants, que és les persones que al 2019 i al 2007 declaraven uns ingressos per arrendaments del que no era el seu domicili, que suposaven a l'any 2007 1,24 milions de persones a l'estat espanyol i fixeu-vos, a l'any 2019 2,76 milions de persones. Per tant, hem doblat i estem a prop ja dels 3 milions de persones que tenen uns ingressos per arrendar immobles que no són la seva residència habitual i això canvia la consciència. Tu pots haver estat la majoria de la part de la teva vida classe treballadora que quan tens 3 o 4 immobles i la majoria d'aquests ingressos tenen origen en aquests immobles i no el treball, doncs la teva consciència canvia. Jo els he anomenat, i crec que altres companys i companyes també ho han fet, rendistes immobiliaris. I crec que això també jugarà un paper de construir una nova classe mitjana, que li preocuparà més tot allò que guarda relació amb els seus ingressos derivats del lloguer de segons, tercers o quarts immobles que no pas el fet de, anys enrere, haver estat classe treballadora. I després crec que hi ha una altra qüestió més important quan parlem de classe mitjana, que és el paper polític que juga. Primer per el que parlaven abans de l'autoreferencialitat, no? De molta classe treballadora que es considera classe mitjana, i després pel paper polític. En general, políticament s'interpel·la les classes mitjanes. I per tant, encara que la classe mitjana quantitativament sigui xicoteta, molt petit, percentualment molt petita, políticament juga un paper fonamental per lo aspiracional. I per tant, serà petita, serà xicoteta, però juga un paper important políticament. Deies abans que la classe obrera o treballadora és heterogènia, per raó de gènere, origen o color de pell, llengua, cultura i fins i tot per raó d'edat, no? Però d'alguna manera també comentaves que s'havia d'interpel·lar, no, a aquesta classe treballadora com a subjecte polític unitari. Quins elements, al teu parer, impedeixen aquesta unitat de classe? Complicada la pregunta. Vaig intentar fer fàcil, que no sempre ho aconseguiré, la resposta. De sortir hauria de dir i dic.
no hi ha absolutament cap impediment per a aquesta unitat de classe. Cap impediment. Però a continuació dic, hi ha molts elements, moltíssims, que ho dificulten. Moltíssims. I en aquests que ho dificulten, primer de tot, la intervenció política de l'esquerra que no interpel·li en termes de classe. Que no interpel·li en termes de classe, primer, programàticament. Vull dir, si l'esquerra no posa en el seu programa aquells temes que són els fonamentals per la classe, tenim un problema per construir aquesta unitat. El segon, i pot semblar el mateix, però no és exactament el mateix, el que podria ser que no únicament siguin temes que interpel·len a la classe, sinó que quan es trasllada es pugui fer un reconeixement que són temes de classe. És a dir, el que no pot passar és que fem propostes de classe i no diguem que tot això té una naturalesa de classe i, per tant, que parlem d'habitatge i no diguem hi ha alguns que viuen del negoci de l'habitatge i d'altres que són una majoria social que no arribem a poder pagar un lloguer o una hipoteca. I, per tant, també identificar en termes de classe aquelles matèries que tenen una expressió de classe. I després una cosa com molt més complexa, que és que moltes vegades tant l'esquerra política com les organitzacions sindicals no sempre construeixen d'una manera unificada. És a dir, quan no es construeix un sindicalisme que sigui unitari i realment de classe, sinó que sigui per privilegiar amb uns i algunes, o que sigui no pensant en alguns i algunes, això també debilita la nostra realitat. I per últim, i és una realitat objectiva, tampoc crec que no hauríem de negar que el fet de que tinguem una classe treballadora profundament heterogènia en alguns elements també la separa. Poso un exemple, i no m'equivocaré amb el que diré. Hi ha classe treballadora que cobra 5.000 euros al mes i classe treballadora que cobra 500 euros al mes. Poden ser la mateixa classe? Jo crec que sí, perquè el dia de demà et deixen sense feina el que cobra 5.000 euros i estàs igual, o més proper al que cobra 500 i no aquí t'explota. Però que sigui la mateixa classe significa que tenen la mateixa realitat material? Jo crec que no. El dia a dia d'una persona que cobra 100.000 euros mensuals és molt diferent i els seus pensaments als que cobren o les que cobren 500 euros al mes. I tot això doncs, dificulta la unitat de classe. Sí, però aquesta estratificació d'ingressos s'assumís, no? Ho acabes de fer com un element que d'alguna manera separa la classe treballadora, però deies també en el llibre que pot ser l'element més important de separació és la baixa participació sindical. Explica'ns una mica això. Unit a la baixa participació sindical, també el que plantejo és que el determinant és una qüestió ideològica. I m'explico. Segurament, si algú pensa en termes de separació de classe, amb aquesta referència dels 5.000 euros mensuals i els 500 euros mensuals, mecànicament pensaria qui té 500 euros d'ingressos té una visió absolutament de classe i qui té 5.000 euros d'ingressos té una visió absolutament desclassada i, curiosament, en l'actual etapa històrica això no està passant. És entre sectors de la classe treballadora, allò que històricament es va anomenar aristocràcia obrera, que es tenen més ingressos i més estabilitat laboral, els que es perceben més com a classe i veuen més la qüestió de classe, entre altres coses perquè entenen perquè cobren 5.000 euros, que no cau del no res, sinó de l'organització i de la lluita. I moltes vegades també es dona molt entre sectors que cobren 500 euros que no es veuen com formant part d'una classe perquè veuen a altres sectors de la classe treballadora com una altra cosa, fins i tot de vegades són capaços d'acusar-los de privilegiats o de privilegiades perquè ells tenen una situació pitjor. I per tant, el determinant, més enllà dels elements objectius que separen i dificulten, és la qüestió ideològica. Però la qüestió ideològica, evidentment, també es pot revertir o construir en realitats. No explicaré el que ja he fet referència abans en relació a com Tony Blair va jugar un paper fonamental en canviar aquesta manera de no interpretar la classe en termes de classe treballadora i interpretar la classe mitjana, però sí que crec que és important també que ho pensem en una lògica sindical. Si les organitzacions sindicals tenen dificultats per arribar a determinats sectors de la classe treballadora, aquí s'han d'enfortir l'acció sindical. Per cert, en això no faig culpable únicament als sindicats, d'això tenim una responsabilitat col·lectiva. I a la vegada al contrari, si el que practiquem és un sindicalisme que pot caure no únicament en un caràcter corporatiu, sinó en un caràcter d'anar a defensar uns sectors de la classe i no sempre defensar la classe de manera conjunta, això ens separa. I per tant, que no ho veiem tampoc com una derrota, sinó que identifiquem on estan els problemes i que fem acció política i acció sindical per revertir-los. I Vidal, per acabar l'entrevista, igual que fas al llibre,
ens agradaria entrar al debat programàtic. Quines banderes podem enarborar per a revertir la situació que estàs comentant? No? Creus que hi ha reivindicacions laborals o socials mínimes que puguen conformar un programa d'acció unitari que siga assolit àmpliament per diversos agents sindicals i polítics? Mira, jo, amb tota la humitat del món, he fet un llibre però no tinc una vareta màgica. Això sí, també amb la mateixa humilitat del món, que no tinc una vareta màgica no em portarà a no pensar i a no proposar el que penso que poden ser vies. Crec que hi ha a dia d'avui 3 temes que l'esquerra política i els sindicats haurien de tractar matí, tarda i nit, i que és habitatge, estabilitat laboral i serveis públics. Aquests 3 temes. Ara intentem pensar en el nostre entorn, la classe treballadora, fins i tot en un concepte més ampli, les classes populars. A qui no interpel·laria aquestes 3 realitats? És molt difícil no trobar entre les classes populars i entre la classe treballadora que aquests 3 temes no siguin els que condicionen el nostre dia a dia. Habitatge, estabilitat laboral i serveis públics. I jo crec que amb això treballat matí, tarda i nit, evidentment podríem trobar majories polítiques, no únicament per resultats electorals, que moltes vegades dediquem massa temps a resultats electorals, sinó majories polítiques per construir mobilitzacions que poguessin donar resposta a la situació actual de l'habitatge, a la situació actual de la precarietat laboral i a la situació actual de pauperització dels serveis públics. Crec que podria passar per aquí. Sí, nosaltres també ho pensem, mobilitzacions de fet n'hi ha, el que cal és recolzar-les i també celebrar aquesta data que tant ens diu, no?, a tota la classe treballadora conscient de si mateixa, que és el 1 de maig. Per tant, t'agraïm molt que hagis participat en aquest episodi especial del 1 de maig, Vidal. Jo us agraeixo al revés a vosaltres i deixeu-me simplement que pugui traslladar que a Barcelona, a la vigília del 1 de maig, farem un acte de suport al que hem anomenat la campanya de 7 dels nostres, que són 7 companys que per participar a la vaga general del 2012, estem parlant de femes de 14 anys, els hi estan demanant de 5 a 6 anys de presó per uns danys materials. I per tant que arribi a través del vostre programa aquesta campanya que ha de ser de suport perquè no deixem mai, mai, mai abandonats als nostres, i els nostres sempre seran aquells i aquelles que lluitin, com ho consideren convenient i des del posicionament ideològic que consideren convenient. Doncs compteu amb tot el nostre suport. Molta sort. Gràcies. Per acabar, com és habitual, escoltem una selecció de notes de veu que ens aporten enfocaments addicionals i complementaris al tema tractat. Per a aquest episodi d'Animals Polítics ens han fet arribar les seues paraules Núria Soto i Isabel Parrajón. Soc Núria Soto i porto treballant des de bastant jove. Actualment tinc 31 anys i he passat per tot tipus de feines, des de recaudadora de socis sense contracte per ONGs, fins a cambrera, promotora, becària a la universitat i un llarg, etc. El 2016 vaig començar a treballar de repartidora a plataformes com Deliveroo Stuart, on em van acomiadar a l'any i mig aproximadament per organitzar manifestacions, i després vaig seguir treballant de repartidora fins a dia d'avui, és a dir, un total de 10 anys, però ja més dins dels marges de l'economia social i solidària, també complementant amb altres feines més relacionades amb la investigació, donat que estic també cursant un doctorat. En aquest sentit, el que puc dir després de tots aquests anys treballant i encara considerar-me una persona jove és que és fàcil identificar-se amb el concepte de pobretariat de Vidal. No només jo, sinó el meu entorn. És algo bastant comú naturalitzar el fet de tenir dificultats per cobrir certes necessitats bàsiques. Al final, tot i que a vegades es digui en forma d'anècdota, el fet d'anar al dentista o anar a l'oculista o pagar el lloguer o fer la compra segueixen sent temes que van lligats a una certa preocupació. És a dir, que el fet de treballar molt i cobrir necessitats bàsiques no va de la mà, no està necessàriament lligat. Dins d'aquest concepte també podem trobar qüestions heterogènies en quant a les persones que ho representen, no?
per exemple, hi ha moltes persones també treballant a plataformes actualment sense documentació, que es passen potser 12 hores esperant comandes al carrer o que s'han passat una mitjana de 80 hores treballant en aquestes plataformes i que no són capaces tampoc de cobrir necessitats bàsiques. És a dir, que la distància entre el treballar i el poder cobrir necessitats bàsiques també és més curta o més extensa segons certs factors com el fet de ser una persona migrant o racialitzada, etc. No? Crec que és molt important que es pugui aprofundir sobre aquesta qüestió i que deixi de naturalitzar-se. Els amos de la mort, els senyors de la guerra, ens venen la bandera com una vena per als ulls. Però les qui sostenim la vida sabem que la nostra pàtria no té fronteres. La classe treballadora no té més davantera que la injustícia. La nostra única pàtria és la mà que s'estreny entre iguals. Mentre el capitalisme destrueix, alça trinxeres, expolia la terra, fabrica el tro de les bombes i els amurs, la gent treballadora posem els nostres cossos i el dol. Per això, aquest 1 de maig és un crit contra la barbàrie. I en el centre d'aquest crit estem nosaltres, les que cuidem. Són les dones, moltes vegades invisibles, les que carreguem amb el pes de la vida. El sistema menysprea les nostres mans, no valora el miracle que el món seguís campeus cada matí. Però sense eixes cures, el gegant dels mercats es desplomaria en menys del que canta un gall. La pau no sols és l'absència de soroll i de mort. La pau és la presència de la justícia. És el pa compartit, el sostre segur i la llibertat de no ser mercaderia. Quan el sistema cruix, apareixen els tirans, els monstres agitadors de por i odi. Ens assenyalen al que ve de l'altre costat de la frontera perquè no mirem cap amunt, perquè és allà dalt, en les poltrones d'uns pocs, on es reparteixen la riquesa del poble. Per això, aquest 1 de maig, que la nostra abraçada siga, d'una vegada per sempre, el funeral de totes les seues guerres. Núria, Isa, moltes gràcies per les vostres aportacions. Això ha sigut l'episodi número 33 d'Animals Polítics. Podeu subscriure-vos i escoltar-nos a totes les plataformes i trobar-nos al nostre canal de Telegram i a les xarxes. Fins la propera setmana! Animals Polítics és un podcast d'anàlisi i opinió escrit, dirigit i presentat per Aurora Mora i Ignacio Blanco que publiquem cada dijous a les 7 del matí.